El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya acaba de fer públic allò que ja ens temíem. Ens obliga a anar a votar el 14 de febrer i a fer una campanya electoral abans. Com si no hi hagués una pandèmia, com si no tinguéssim els bars i restaurants mig tancats o tancats del tot, com si no hi haguessin limitacions importants a les activitats esportives, a les activitats comercials. No és de sentit comú això que ens obliguen a fer. Esquerra Republicana de Castellar, evidentment, hi estem en contra d'aquesta decisió del Tribunal Superior. Evidentment, creiem que hem d'anar a votar per derrotar-los d'un cop per sempre i perquè estan a punt de dir-nos no només quan hem d'anar a votar, sinó també què hem de votar, i ens veurem a les urnes. Però sí que és veritat que amb els bars tancats, amb totes les limitacions, allò que no farem serà muntar paradetes de cap de setmana. No té cap mena de sentit que si no podem anar a comprar als comerços que no són essencials, nosaltres tinguem el dret de muntar una parada per molt dret polític que sigui. Per tant, ens trobareu a les xarxes, ens trobareu al carrer com a qualsevol ciutadans, però no ens trobareu ni a paradetes en actes de cap de setmana.